Jo soc cantaire d'Escor de Dones a Suïp i per mi aquests anys ha estat molt important poder ser part d'aquesta família, sobretot aquests anys tan complicats de pandèmia, perquè venir a cantar cada setmana era una descàrrega d'adrenalina i d'estar bé amb les companyes. I també faig reforços amb la coral universitària quan han de mestre més cantaires. I és una experiència molt gratificant, aporta moltíssim i per això vos animo a tots a venir cantant les corals de Suïp.